deixant enrere empremtes foses en la nit. Obrir del tot les portes, que entri la claror, transformar antigues notes en revolució. Fer un pedra, paper, tisores, que trenqui l'empat, agafar ben fort la mà que tens al costat. Guardar-te les estrelles per les nits d'hivern, encendre revistes velles amb el foc rebel, entrar dins d'una bombolla de llum i colors, explorar els racons del teu cos. Obrir del tot les portes, que entri la claror, transformar antigues notes en revolució. Fer un pedra, paper, tisores, que trenqui l'empat, agafar ben fort la mà que tens al costat. Guardar-te les estrelles per les nits d'hivern, encendre revistes velles